Quin sardista tenim a l'escola. Ja has vist, dona, que bé ha tocat la flauta travessera. I tant, m'he quedat ben parada, ha sigut superbonic. I ara, que solets us heu quedat aquí, grup de segon? Ens han dit que teniu preparada una cançó superdiver, és la voleu cantar? Sí! Doncs vinga, endavant! Bravo!